Dia 4, corrent 1 quilòmetre més per cada gol del Mundial. I avui ens en toquen un huevo. 5 partits, 17 gols i un de penal. Per tant, 18 quilòmetres. Mare de Déu. Vinga, anem ràpid, que Espanya ens ha fet un favor per demà. Perfecto. Quilòmetre 2, 3, 5, 7. I avui m'estic trobant amb molta gent que o em coneix o em segueix. Així que si tu algun dia vols venir a córrer, avisa'm. I quedem, que no tinc res més a fer. Quilòmetre 9 i tornem cap a casa. 10, 12, 14, 16, 17 i 18. Avui s'ha fet llarguet, Obrim sobres i demà més. Oh, Tin Pan! I ja està, tu, amb Tin Pain. Fins demà. Ui!